Hola, jo sóc Sno. Avui som 1 de maig, maig, abril, maig de 2025. Vaig deixar molts temes. El dilluns vaig anar al gimnàs i vaig fer press banca, polea el pecho i una nova màquina de bíceps. Després t'ho ensenyo. Vaig arribar a casa a les 12 més o menys i a les 12 i mitja va marxar la llum. Tranquil·litat, vaig a les 12. La llum no va al lavabo i la dutxa també. Aigua freda, congelat o, per exemple, la meva mare va comprar un forn de pa amb targeta, no anava amb bitllet o el tren no anava la targeta i és... té sentit. És difícil d'explicar. És un complement, però el mòbil connectat sempre és un problema. Després és això. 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 M'ha aixegat encara dura el bíceps. És dijous. Està bé. És increïble, però cansa molt. Després, com pot ser, Oscars, com pot ser, per exemple, la substància? És la acadèmica. És, és de Calaix. I com pot ser? Com pot ser? No realicen los votos sin haberlos visto. Com pot ser? I per últim, fa 3 anys o 4, vaig mirar amb el Cesc a Matrix 4. Està bé, està bé. Obra mestra o... No, és una peli. Per què? És bo i dolent. És bo, és un altre... Els directors fora? Wojciechowski, no... Això? Fora? I un altre director. Està bé. Xirria. He vist Shrek, la primera, i ahir vaig veure La màscara del zorro, 1997. És molt antiga, però, hòstia, està bé. Adeu, que passi bé i feliç cap de setmana. Adeu.